parlant de la tercera divisió, en la qual el Peralada d'aquesta setmana ha retallat una mica la distància que li portava l'Olot al capdavant de la classificació. Una classificació que repassem tot seguit amb el conjunt de la Garrotxa, encara en la primera posició, com podeu veure, amb aquests 57 punts, 6 més, ara que el Peralada, el Vilafranca i l'Escó continuen en llocs de play-off. Veieu com hi ha partits pendents aquesta jornada per la reparació de la coberta de Tribunal Narcisala. No s'ha jugat el partit entre el Sant Andreu i el Palamós. Està pendent encara de jugar-se també el partit de la jornada 22 entre la Jonquera i el Figueres. A la zona de descens, amb un triple empat, Castelldefels, Júpiter i Sabadell B. El líder l'Olot va patir per aconseguir puntuar a Vilatenim. El Figueres es va avançar gràcies a un gol de rebot de Mike Molist a la primera part, el primer gol d'aquesta temporada. El gol de l'empat va arribar en aquesta jugada. Estiguin molt atents perquè la centrada xut d'Albert Blázquez es cola per tota l'escaire. Són ja 4 mesos i mig de l'Olot sense perdre. El Peralada va golejar el Cerdanyola. Els gironins es van avançar al minut 10 amb un gol de Nacho Ruiz a la sortida d'un córner. Encara amb el Cerdanyola un punt descol·locat, David Serrano va fer el 0-2 al minut 18. Els locals van reaccionar amb l'1-2 després d'una bona jugada per la banda esquerra, que culmina el Hadji en el minut 33. El quart d'hora de la represa va arribar l'1-3 que desfeia les opcions locals, obra de David Coromines, amb un bon xut des de la frontal. Al cap de 5 minuts va caure el quart de la tarda en una bona jugada personal de Marc Carbó, i ja en el temps afegit, el Peralada va completar la maneta amb Pau Ribas. Repartiment de punts entre el Vilafranca i la Pobla de Mafumet. El davanter canari Adai Benítez anotava de cap el primer pal i a centrada d'Òscar Hernando, el 0-1 a la Pobla, el seu 9è gol del curs. Una centrada des de l'esquerra acabava amb la diana del golejador de la Pobla de Mafumet, Rodri Cuenca, que com Adai suma ja 9 gols aquest curs. L'Escó va empatar al camp de l'Europa després d'un primer tram força equilibrat. La primera diana de Dani Pujol amb l'Europa avançava els graciencs a la quota de la primera part. L'Escó aconseguia l'empat en una jugada desgraciada per als locals. Gol en pròpia porteria d'Ignasi Barona, que el porter Fer no podia blocar. Un derbi és un derbi, encara que un dels equips sigui filial. I el Terrassa, marmat per l'expulsió de Marc Deval, al minut 38 va veure com el Sabadell B s'emportava els 3 punts de l'Olímpic. Àlex Fernández va intentar el gol de la jornada, però l'única diana va caure del costat visitant i va ser obra de Guillem Sarmiento. Els arlequinats són coers, però han sumat 7 punts dels últims 9 i s'aferren a les opcions de salvació. Un altre triomf visitant es va veure a Castelldefels. Els punts se'ls van portar el Granollers gràcies a un gol de Fuentes a la primera part. Els del Baix Llobregat van assetjar l'àrea vallesana, però la falta de punteria i les intervencions del porter Víctor Colchero van fer que el resultat ja no canviés. Ben al contrari del que va passar al Municipal Les Grasses, on el Sant Feliuenc va remuntar el gol que Rafa Murillo va fer pel Júpiter. Per capgirar la situació, però, va haver d'esperar a la segona meitat. L'empat el va firmar Patxi. La tercera victòria seguida a casa la va assegurar David Romo amb aquesta rematada al minut 76. Torna a agafar aire la Jonquera, que per primer cop aquesta temporada ha aconseguit encadenar 2 victòries seguides. El gol de Toledo va obligar la Muntanyesa a buscar la reacció. David Payán va xutar el pal i després van arribar més ocasions. Però l'equip de Nou Barris no va poder evitar la tercera derrota del curs a casa. És clar que per reacció, la que està protagonitzant el Vilassar. La victòria sobre el Manlleu, amb 2 gols de Peque, situa l'equip maresmenc en la 14a posició. Els d'Osona, que fa 5 partits que no guanyen, marquen la zona de permanència a només 3 punts dels llocs de descens.